Hola a tothom, avui vull parlar-vos de Sally Rooney i Gent normal, una novel·la del 2018 que us recomano, que m'ha agradat moltíssim, que m'ha enganxat i que la veritat que he comentat molt amb companys i amics que se l'havien llegit. Què dir-vos d'aquesta novel·la? Doncs bàsicament que és la història del Connell, que és el típic esportista tio guai a l'institut, i la Marianne, que és totalment una inadaptada en aquell moment. Veurem la història des de l'últim any d'institut fins a que passen 4 o 5 anys, no sé exactament, van a la universitat i passen coses. Què dir? Primer de tot comentar el títol, Gent normal. Per què? Perquè al final acaben sent personatges supercomplexos. Això no és només una història d'amor o de desamor o del que sigui, no. Són vides reals, amb personatges que poden ser reals i que tenen els seus clarobscurs, els seus canvis de mentalitat i de manera de fer les coses a la vida. I això m'ha agradat i molt. Què més? He de dir que això és controvertit, hi ha diferents opinions. Que jo a l'inici he connectat moltíssim amb la Marianne, he empatitzat moltíssim amb ella, però que a mesura que ha anat avançant el text he anat connectant molt més amb el Connell i també entenent el seu punt de vista i com fa les coses. Això sí, he de dir que al final et deixa com una sensació diferent que crec que te l'has d'haver llegit per entendre'l. Sabem que hi ha la sèrie, encara que està també codirigida o així per la mateixa autora, hi ha alguns matisos, algunes escenes que s'afegeixen. Igualment la sèrie també és brutal i me l'estic veient ara mateix. I total, que jo al final us volia dir que m'he quedat amb aquella sensació de que potser li hauria de retallat 2 o 3 pàgines, perquè m'agradava més l'escena d'unes pàgines abans que no pas l'escena final, que m'ha deixat com una mica com... Però bé, l'haureu de llegir i si l'heu llegit m'agradaria que m'ho comentéssiu, sigui per missatge directe o per comentaris si no voleu, o sigui, al revés, si no voleu fer spoiler a la gent, però no sé. També he de dir que el meu millor amic i la meva dona m'havien dit que és una novel·la que et destrossa i a mi personalment no m'ha destrossat, però sí que m'ha fet com valorar molt doncs una història d'amor de gent que no se sap comunicar absolutament res i valorar com d'important és parlar bé amb les persones i fer entendre el que tu sents en cada moment. I no sé, vull saber si us l'heu llegit perquè això és que és un bestseller, és famosíssim i què us ha semblat a vosaltres. Fins aquí el vídeo d'avui. Adeu!